El control s'efectua a la tarda, quan la majoria de partibous salpen per aprofitar la posta de sol. Avui la patrullera surt des del port de Vila en direcció a Platja d'en Bossa. El protocol d'actuació està clar. Preparen defensas para recibir nuestro abordaje. Gracias. Desde una embarcación como esta, una embarcación principal, pues arriamos la embarcación auxiliar, una serie de componentes, nos acercamos y evaluamos a la embarcación a la cual se le va a realizar la inspección, subimos a bordo y hacemos un control de las embarcaciones, tanto a nivel titulaciones como a nivel despachos, autorizaciones administrativas, autorizaciones de trabajadores y aparte labores de seguridad ciudadana para la seguridad misma de la embarcación. En aquest vaixell està tot en ordre, almenys pel que fa a la tripulació i l'embarcació. Els agents aixequen, això sí, tres actes contra passatgers per tinença de substàncies estupefaents. La patrullera Rio Cervantes té la seva base a Palma. A Eivissa hi ha tres mesos durant l'estiu una altra llanxa de 12 metres d'eslora, però s'està estudiant establir a l'illa un destacament amb base fixa durant tot l'any. Està en estudi i en un futur pròxim és probable que hi hagi una base del Servicio Marítimo en Eivissa. A més de la Guàrdia Civil, Capitania Marítima, Vigilància Duanera i la Inspecció de Treball es coordinen en aquesta campanya de control iniciada des de la delegació del Govern en col·laboració amb la Conselleria de Turisme. A les Balears hi ha 47 empreses que s'hi dediquen i un centenar d'embarcacions acreditades.